Benvinguts al Cafè de la Mainada. Programa 8. Avui farem dites. Sant Jordi ha arribat, surt la cuca del forrat. Quan Sant Jordi arriba és la primavera, fa calor i els insectes surten del camp. Oreneta arribada, primavera començada. La dita nos diu que quan l'oreneta arriba, la calor arriba, la primavera comença. Si a l'hivern primavereja, a la primavera hiverneja. La dita vol dir que si fa calor a l'hivern, vol dir que potser a la primavera farà fred. A la primavera, res és com era. La dita ens diu que a la primavera fa més calor que a l'hivern, doncs el temps canvia. Quan fa dissabte, la formiga fa parir, la primavera no triga. La formiga surt quan fa calor. Là, la classe Albera vous a fet una endevinalla. Tinc el vestit verd i la cara roja. Miro tot el camp amb el meu ull negre. Qui soc? La rodella. Adiu, teniu, si tornes pas, escriu. Adeu.